Bon dia a totes i tots. Anem a tractar d'explicar en 3 minuts això de l'amnistia i la Constitució, perquè és un tema políticament i jurídica molt interessant, d'una certa complexitat, fins al punt que, per exemple, jo he canviat d'opinió, i he canviat d'opinió a partir del debat, perquè jo inicialment, ve l'article 62 de la Constitució, que com sabeu, quan el rei exercís el dret de gràcia, a partir d'una decisió prèvia, evidentment, d'un poder democràtic, ell simplement formalment signa l'indult, doncs diu l'article 62 que no pot haver a Espanya indults generals. La veritat és que jo, a partir d'ahir, pensava, bueno, si la prerrogativa de gràcia no contempla l'indult general, no contempla l'amnistia, que el remat és el mateix, d'una perspectiva material. Hi ha diferències, no? Deien, no, l'amnistia esborra no només la pena que no s'ha de complir, sinó també el delicte, el fet d'haver fet el delicte. I a més l'amnistia pot ser abans d'haver estat condemnat, mentre que l'indult és després d'estar condemnat. És a dir, l'amnistia és més, per així dir, potent jurídicament, canyera, si voleu. De manera que si els indults generals estaven prohibits, amb més raó havien d'estar prohibides les amnisties. Aquesta era la meva aproximació, molt senzilla. Ja dic que crec que és bo que el dret constitucional i el dret públic sigui senzill d'entendre, però hi ha alguna sèrie de raons, tant dels defensors de l'amnistia dins la Constitució com dels que diuen que no pot haver-ne, que com els seus arguments són febles m'han fet pensar. I sobretot l'argument més important dels defensors de l'amnistia és que diuen, no, és que hi ha una altra diferència, que és molt important, i és que l'amnistia és una decisió del poder legislatiu. No és una qüestió executiva de perdonar només, sinó que és una decisió del poder legislatiu dient quan s'ha de castigar, quan ha d'actuar el poder punitiu de l'Estat, quan no, i a partir de quins criteris. I aquest argument em sembla més interessant, sobretot perquè les crítiques des de fora diuen no, la Constitució ho prohibeix perquè el legislador no pot ser oportunista, no pot utilitzar un principi d'oportunitat per a perseguir els delictes, una cosa que no s'entén, perquè de fet el principi d'oportunitat existeix i fins i tot existeix en dinàmiques executives d'aplicació de les lleis. O te deien, no, és que va contra l'equitat, perquè va contra la igualtat, quan el legislador pot establir diferències i les estableix habitualment respecte a la perseguibilitat dels delictes. Clar, aquests arguments són febles i en canvi és de veres que a la separació de poders en principi no li pertorba especialment que el legislador actuï en aquests casos i li diga als tribunals com han de fer les coses, fins i tot que rectifique el que han fet els tribunals. És una cosa que passa, per exemple, sovint al món del dret administratiu normal, no? Hi ha convalidacions legislatives d'actuacions administratives que han estat declarades il·legalment pels jutges i diguem que ahir tenim una sèrie de principis constitucionals sobre el que pot fer el legislador o no quan hi afecta la reserva de jurisdicció, a la capacitat exclusiva dels tribunals de jutjar i executar allò que ha estat jutjat, que d'alguna manera tenim una sèrie de principis on la jurisprudència del Tribunal Constitucional i la del Tribunal Europeu de Drets Humans ha sigut tradicionalment generosa amb el legislador, en el sentit de dir, bueno, si el legislador ho veu bé, està bé que pugui configurar aquestes coses a partir de criteris d'oportunitat política, que és el que fa el legislador. Només hi ha una sèrie de límits, i és no ser arbitrari, no perjudicar individualitzadament a persones, no anar contra drets reconeguts ja en sentència ferma per persones. Això, per exemple, ho diu la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans, que ha acollit el Tribunal Constitucional en matèria de convalidacions legislatives. De manera que ahir, en principi, sembla que tenim un espai sempre i quan el legislador no siga obertament arbitrari. És més, hi ha un argument definitiu que se li està donant poca importància, encara que jo sí que l'he vist, ja ha comentat, algú feia esment a la qüestió a Twitter, que és on tots ara trobem molta informació, que a mi m'ha fet pensar i d'alguna manera m'ha decantat respecte del que jo penso, i és que hem tingut amnisties. I diuen, no, l'amnistia era prèvia a la Constitució. No parlem d'això, parlem d'amnisties fiscals. N'hem tingut moltes. I aleshores diuen, no, però és que eren infraccions administratives. En primer lloc, això no és veritat. Les amnisties fiscals, quasi totes, i per exemple l'última de Montoro, a més de regularitzar situacions i infraccions administratives, impedien la perseguibilitat dels delictes que es poden haver comesos una vegada s'havia fet la regularització. I en segon lloc és que a més el poder punitiu de l'Estat sempre es diuen des d'Alexandre Benito, és únic, no? Vull dir, els principis constitucionals en matèria de punibilitat administrativa són els mateixos que els penals. La jurisprudència diu s'han de matisar, però s'han de matisar normalment en el sentit de ser més favorables per a les persones en via penal, perquè hi ha d'haver més garanties i més possibilitats de les persones de defensar-se i de veure's beneficiades que en via administrativa, de manera que seria paradoxal en aquest cas fer una interpretació en el sentit contrari. I sembla que això demostra que des d'una certa naturalitat l'amnistia, les amnisties, almenys en matèria fiscal, han estat habituals al nostre sistema. Per què no en aquest tipus de delictes, si ara el legislador ho considera? Dit això, tot això no té res a veure amb si l'amnistia ens sembla millor o pitjor. Això ja és una qüestió política i d'oportunitat, però també és de veres que quan l'oportunitat acaba sent més o menys compartida per moltes persones, els arguments respecte de com interpretar aquestes coses jurídiques de les que parlem acaben flexibilitzant-se més. I és el que probablement anem a veure en aquest cas, on a poc està canviant una miqueta el paradigma. Però sobretot el que és important és que jurídicament sembla, efectivament,
que si ens posem en eixa posició d'analitzar què és el que fa el poder legislatiu, no tindríem tants obstacles com si ens posem estrictes. I la prova és que els arguments contraris normalment parlen, i si us fixeu, és el cas, d'arguments molt evanescents per a dir que l'amnistia no és possible. Quan una prohibició del que pot fer el poder legislatiu està fonamentada només en una idea així molt general, evanescent i interpretativament subjectiva, normalment s'ha de desconfiar. Espero que us hagi quedat claret. Moltíssimes gràcies. Adéu!